Hola, Lourdes. Tu sabies que tots tenim un element químic? Que jo tinc un element? Clar, dona. Sols has d'entrar a aquesta pàgina i buscar la teva data de naixement. Quin és el teu? A veure, que la burra esta m'ha dit que jo tinc un element i que he d'entrar al Moodle, a primer de batxillerat, a optatives, a química i m'ha dit que està en el tema 9, la taula periòdica. Aviam. Oh, quin element ets. Vale, i que entra aquest enllaç. I aquí està el meu element. Soc el lantani. Ai, sí. Ja sé quin element soc. M'ha fet molta il·lusió. Pues bueno, va, què esperes? Dis-m'ho. Vols saber-la, no? Dame una L. Dame una A. Soc el lantani. Tia, mira que eres friki. Sabia que t'anava a encantar això de l'element. Ai, sí, ja ho saps que m'encanta. Tot el que tinga que veure en la química m'encanta. A més, ja que estem, pues, jo crec que t'interessarà saber unes quantes coses d'este element, no? En quin moment has pensat que me pot interessar algo d'un element de la taula periòdica? A veure. Te les vaig a contar igual, perquè dubte que ara en temps de quarantena tingués res millor que fer que escoltar-me. A més, no és que tingués massa amigues, la veritat. Perdona que te diga, tinc prou més amigues que tu, però una cosa sí que és de veres. No tinc altra cosa millor que fer que escoltar-te. Sina que va, dime, coses del lantani ixe. Pues te conté. El seu nombre atòmic, és a dir, Z, és igual a 57. No sé si ho sabies, però este nombre és superimportant perquè cada un dels elements representats en la taula periòdica té 1. I és que dona una informació, vamos, super clau. I és que un àtom, en el meu cas de lantani, té 57 protons en el seu nucli. Superfort. I clar, tots els elements de la taula periòdica que estan representats són neutres. Què vol dir això? Que no tenen càrrega. Per tant, si un àtom de lantani té 57 protons, vol dir que té 57 electrons. I ara, el més important, puc saber la seva distribució electrònica per orbitals atòmics. I diràs, això què és dels orbitals? Estava preguntant-me-ho ara mateixa. Doncs n'hi ha 4 orbitals, LS, el P, el D i l'F. I la configuració del lantani és 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10, 4P6, 5S2, 4D10, 5P6, 5D1, 6S2.